un atraco. Manos arriba. Esto es un atraco. Francisco Tomás, referéndum o te vas. Francisco Tomás, referéndum o te vas. Francisco Tomás, referéndum o te vas. Lleva yo la pancarta. Ahí va Iseula, va Iseula. Ahí está Sergio. Está allí. Va a salir, creo. Bien. epistemològic i acadèmic a l'hora d'elaborar els currículums corresponents en oposició a criteris mercantilistes. Ens oposem a la reducció i compressió de continguts específics a 4 anys i a la implantació d'un postgrau especialitzador de major preu que tracte de solucionar les carències formatives derivades. Volem manifestar la nostra oposició especialment a que s'oriente tota l'activitat universitària sota el principi d'atendre les demandes del mercat. Hem de recordar que la principal obligació de l'activitat universitària és atendre les exigències teòriques de les disciplines. Coordinar la qualitat dels continguts a l'exigència prèvia d'atendre a demandes empresarials ens sembla un greu atemptat
universitari. Mantenim, a més, que l'oferta per part de certes entitats bancàries d'aquest model de préstecs no ha d'interferir en cap moment en la gestió universitària ni influir en l'elaboració dels continguts docents. Demanem, doncs, un model de finançament totalment públic que abandoni l'actual tendència cap a un model mixt. Professorat i pas a participar en qualsevol procés de reforma educativa i de les seves implantacions concretes. Per tot això, i en conseqüència, expressem el nostre rebuig davant l'anomenat procés de Bolonya i la forma en què s'està duent a terme la seva implantació. Sent conscients que allò que està en joc amb la present reforma és el futur de l'ensenyament superior al si de la societat i per mostrar la nostra protesta i dissentiment, les següents assemblees, Assemblea d'Estudiants de Filosofia, Traducció i Comunicació, Assemblea d'Estudiants de Filosofia de València, Assemblea d'Estudiants de Geografia i Història,